Gràcies. Primer que res, volia donar les gràcies per fer-nos cas en el tema de la gestió de l'streaming. Vostè també ens ho agrairà en el futur i sobretot ho agrairà la transparència d'aquest plenari. D'altra banda, ens agradaria que ens quantificaren, també igual que el meu company Mario, en altre plenari, el que duguem gastats en el retén, en lloguers, panels metàl·lics, personal, llum, totes les despeses que hi ha en aquesta instal·lació que és privada. D'altra banda, volia preguntar-li al senyor Yácer si m'havia portat la documentació que parlàrem en l'anterior plenari. No. Sí, és que el tema va per ahí. Així n'hi havia diverses preguntes que volia que me contestara vostè i és per què se li dona a aquesta empresa aquesta tasca quan hi ha entitats sense ànim de lucre com el Centre Excursionista i el Grup Muntanya. També me va quedar per respondre... Un moment, senyora Palomares, concreta l'empresa... Sí, perdone. Parlàvem d'Econatura en l'anterior plenari. Vaig fer referència a que el 26 de novembre de 2015 es va signar un conveni amb la Diputació de València per el que es concedia a l'Ajuntament de Tavernes 34.000 euros per desenvolupar el projecte de dinamització del turisme de Tavernes de la Valldigna. I el PP està a favor d'aquestes accions, com vaig dir el passat plenari, però el que no es pareix correcte és com s'ha actuat en aquesta adjudicació. Entonces, complint amb la nostra obligació de fiscalitzar la tasca de govern, hem vist en l'expedient, que el vaig veure, que hi ha dues factures de 9.000 euros cadascuna de la mateixa empresa d'Econatura. M'agradaria que em diguera per què se li dona a una empresa i no a entitats sense ànim de lucre que funcionen en tavernes, com el Centre Excursionista i el Grup Muntanya, que en concretara quines activitats s'havien realitzat i les dates d'execució, perquè això no ho ha pogut trobar en l'expedient i m'interessa. I la tercera pregunta és com se li adjudiquen uns treballs a una empresa acabada de constituir i que no pot acreditar experiència en les activitats encomanades.